La setmana que ve es posa en marxa la regulació de l'entrada de vehicles a Formentera i la quota per a les motos dels residents a Eivissa ja està esgotada. Només hi ha capacitat per la darrera setmana d'agost. Recordem que la quota era de 30 motos i es basava en les dades de la temporada passada. Els eivissencs que treballin o tinguin residència a Formentera queden exempts d'aquesta quota, ja que tenen la mateixa consideració que els formenterers. La resta de quotes continuen tenint, però, disponibilitat. Revisarem per quin motiu s'han esgotat d'aquesta forma, degut a que respecte a les dades que teníem de l'any passat, doncs la quota que s'havia establert per aquest any tenia que ser suficient, i en els pròxims dies doncs analitzarem aquestes peticions que s'han realitzat i veure que totes compleixen la normativa que s'ha establert.